contra què? En tot cas, el que hi ha és un no comprendre, un no saber, però buscar un culpable d'això, a mi almenys personalment no em satisfà, no? Perquè en el fons la culpa, si és que hi ha alguna culpa, és de que som una naturalesa que no és Superman, no? Sinó que és fràgil. Un altre dol, perquè he dit que hi havia diversos dols, no? És el dol, no sé com dir-ho, el dol dels altres. És a dir, has d'assumir també que els altres han de fer un dol, de la teva malaltia, i que els altres el fan com poden. I no sempre t'ajuda, i no sempre saps tu com ajudar aquest dol, no? Hi ha qui et veu que quasi com si t'estiguessis morint, i has de dir, bueno, tranquil, que no... encara estic aquí, no cal... Però entens que per a aquella persona no és fàcil, no? Després també hi ha el fet que et preguntin constantment com estàs, no? El primer, això hi ha un moment en què també és difícil de portar, perquè dius, bueno, estic igual que ahir, però clar, hi ha un... No ajuda la llàstima, no ajuda la llàstima. I al mateix temps l'entens, o sigui, entens que els altres et tinguin llàstima. Jo crec que és un dol mal fet quan tens llàstima d'algú, vol dir que no estàs fet, però al mateix temps és comprensible, no? Quan un comença a passar de la llàstima a la compassió, que és una altra cosa, no? Acompanyar l'altre i al mateix temps a assumir que el seu estat és aquest i per tant que, no sé com dir-ho, les referències al benestar o al malestar de la persona són unes altres. Per tant, no és bo preguntar constantment com estàs, i amb aquella cara, no? Normal, no? I més quan comences a fer la vida normal, que afortunadament jo he pogut tornar a fer. Hi ha una cosa per mi de les més dures que ha sigut el rebuig del cuidador. A mi m'ha passat això, durant l'època de la quimio, dura, i especialment amb la meva mare. A veure, un rebuig. Era... A mi el més difícil d'assumir ha sigut el patiment de la mare. Que després veus que és molt més forta que tu, però et poses en la seva pell, no sé amb quin d'allò, i això sí que... Llavors, per no veure-la patir o no... La rebutjava, per dir-ho així. Rebutjava vol dir que no sabia ben bé com està amb ella, com treure el tema o no treure. Jo en cap moment li he dit tinc això, sinó que, evidentment, ho he anat vivint, ho he anat veient, he anat al metge, o sigui, hem donat moltes coses per suposades per la dificultat de parlar-ne directament, però era com el dolor meu i la dificultat de... Després, amb el temps, te n'adones d'això, que la mare és molt més forta que tu, certament, i que ella també està fent el seu dol, no? Però aquest rebuig del cuidador que em passava amb la mare i em passava amb els companys de comunitat també, durant el temps de la quimio generes una bilis que jo no sabia que hi havia dins meu tanta bilis, no? Perquè és que estàs enverinat, no? Llavors et surt contra els altres, no? I per això hi ha un moment que decideixes callar-te, o sigui, la malaltia és dura perquè és que és dur patir, carai, és dur patir, no? I reacciones de maneres que normalment no reacciones. I això a mi em descol·locava molt. I per mi ha sigut l'experiència de feblesa i de més forta, més que no pas lo físic, lo psicològic i això, no? Una altra cosa important és quan traspasses la porta de la quimio. Jo li dic la porta de la sala de la quimio, perquè és un lloc, un espai que ignoraves que existís. Jo no sabia que existia una cosa així com la sala de la quimio, i tanmateix ho havia de saber, perquè sé que hi ha gent que fa quimioteràpia i saps que però hi ha coses que no les saps, perquè és que, en fi, són llocs amagats, són llocs que queden darrere d'una porta sempre. I de cop ets tu el que passa aquesta porta, no per visitar ningú, no per fer el bé a algú, que està molt bé, sinó per
perquè tu ets el pacient. Clar, jo, jesuïta, que la meva vida és actuar i l'acció i fer pels altres i tal, de cop em trobo sense poder fer res. És a dir, allà dins, esperant, rebent, i això també és una part molt important per mi de la malaltia, que m'ha fet bé, m'ha fet bé. A la porta de la quimio, a la sala de la quimio no es parla pràcticament, es parla poc, però el que es parla té molt contingut, no? Té molt... tinc escenes, no? De la gent d'aquella sala gravades, en fi, des d'una noia de 14 anys, no? En fi, pobra, plorant perquè no havia pogut fer el tractament, perquè a vegades vomites o el que sigui, no? I pobra noia, no. Clar, jo quan vaig veure al costat d'aquella noia vaig pensar, és que el teu és res. Jo estava allà a les 5 hores perfecta, llegint, escrivint. O bé una senyora, que no sé ni com es deia, no? Però que va entrar, tenia mitja cara paralitzada, i amb un bon humor, i... Ai, cariño, que no sé com puedo estar tan escarratxarrà, o no sé què deia, no? Tan escatxarrà, no? En fi, tens lliçons allà de vida molt... I al mateix temps sense cap solemnitat, no? Ningú està fent cap paper. Tothom estem en el mateix vaixell i en la mateixa lluita, no? Jo deia que per mi la sala de quimio es va convertir en la meva capella del Santíssim, en un lloc on fer adoració, del cos sofrent de Crist, no? D'aquesta humanitat que pateix, no? I en la qual ell està absolutament identificat. Per tant, era una estona d'adoració i aquell silenci tenia un sentit, no? La discreció de les infermeres en aquest entorn és important, són molt importants els somriures, però és important també la no afectació, no? La màxima normalitat. Bé, per tant, aquest també és un món per mi, no? Una descoberta nova molt forta. Hi ha encara un altre dol. Jo li he dit el dol de la recaiguda. No sé si això es diu així, però jo li he dit així. I m'ho he formulat o he descobert fa poc. I és que ara estic bé. Els resultats del TAC van sortir bé, el tractament aquest que faig estava anant bé, però sé que això s'acaba. És a dir, que el tractament aquest té una eficàcia limitada en el temps. Això ho sé. Voldria que no fos així, perquè s'està molt bé, estan bé. Llavors, estic fent com el dol de la recaiguda. És a dir, em surt a vegades pensar, amb ràbia, que això s'acabarà. Vull dir, que hauré de fer un altre tractament potser... La incertesa que dèiem, no? Però que aquest moment de bonança, que és un moment de bonança i que l'assaboreixo i tal, però que s'acaba, no? Hi ha moments que... és tornar a fer el dol, no? I tornar a dir, vés a saber, no? Si ara tens això... I això em serveix per explicar una cosa que també va ser molt important, i és el següent. O sigui, jo estava en un procés de malaltia, d'una gravetat, el meu TAC era com una mena de camp de blat, tot de punts blancs, una cosa així bastant lletja, i de cop surt un nou TAC on aquells d'això de blat han desaparegut. Clar, per mi és una meravella, no? Jo vaig fer broma perquè jo vaig demanar, vaig encomanar el pare Rupe, que és un jesuïta que estimem molt, en fi, molt important durant una època, i està en un procés de beatificació i això, i llavors dic, a veure si se marca un milagrito, no? I llavors li vaig anar al metge i li dic, escolta, aquest TAC em serveix com a miracle? I diu, no, encara no. Dic, doncs seguirem. És broma, però denota una mica que per mi va ser una bona notícia, molt bona notícia, no? I em vaig recordar d'un passatge de la Bíblia en què el rei Ezequies li agafa una malaltia mortal també i es posa a plorar, a pregar, a fer... I Isaïes, el profeta, va i li diu, Déu ha escoltat el teu plor, la teva desolació, i et concedeix 15 anys més de vida, no?
la reacció d'Ezequies és una reacció de conversió, d'agraïment, etc. I jo pensava que això, per mi, era una pròrroga. No? Era un temps afegit, escolta'm, que... I la pròrroga no és només un temps, que bé, m'ha tocat un temps més, sinó que era com una oportunitat encara més per la conversió i l'agraïment. No? I em vaig dir, i què és la vida si no això? No només ara que la vida és una pròrroga, és a dir, un temps obert gratuïtament per la conversió i l'agraïment. I no sé si... Però per mi això també ha sigut molt important, no? O sigui, deixar de pensar en termes de a veure quanto me dan, quanto me quitan, sinó, ostres, tot el temps que tinc és un temps consagrat a la conversió, o sigui, a convertir-me i agrair el que tinc. No? I aquesta és la proposta més... Perquè, finalment, si jo ho crec, sincerament, el que mata no és la malaltia. Jo m'he adonat. El que mata, veritablement, no és la malaltia, sinó el pecat. Clar, això, dius,